Des de ben petita m'han dit que compartir és viure. I jo ja fa temps que busco reptes que em facin sentir viva, arrelada al present. Tinc un objectiu, 42 quilòmetres a la ciutat que mai dorm. Córrer la Marató de Nova York. I vull que m'acompanyeu en este procés, que vegueu els meus èxits i els meus fracassos. I sé que sola no puc aconseguir el que jo considero que és el repte de la meva vida. Soc Celia Espanya i això és El Repte. Al llarg de les pròximes setmanes entrenarem diferents esportistes que han deixat empremta a la història de Catalunya. Vull tocar el màxim de disciplines possibles, veure les seues rutines i com se preparen abans d'una gran competició. Tot per arribar a Nova York el més preparada possible. Però no ho faré sola. Tinc un bitllet d'avió i un dorsal extra per a que algú m'acompanyi. Estic buscant l'influencer català més preparat per a que s'uneixi a la meva aventura novaiorquesa. Els posaré a prova per a veure els seus hàbits de vida i si m'entenguen ells. Ja m'enteneu. El repte ja ha començat. Nova York mos espera. Comencen els entrenaments compartits.